Aquí a la part de baix de la part dels diagnòstics tenim aquest punt que si el cliquem se'ns tornaria de color aquest color groc carbassós. I on podem trobar tots els pacients que hem posat com a pendents de valoració de crònics, que els hem pogut posar nosaltres, o els ha pogut posar la gestora de cossos, o l'ha pogut posar l'assistent social perquè ha valorat que aquest pacient, ostres, doncs té alguna patologia greu i que potser cal revisar amb calma si és candidat a tenir aquesta etiqueta de PCC o de MACA, i per tant hem fet aquesta valoració de crònics. El trobaríem aquí, a les alertes clíniques, veiem aquí l'etiqueta de PCC, clicaríem sobre aquesta icona i ens sortiria el llistat dels pacients amb aquests pendents de valoració. Alguns d'ells, els que estan de color, les etiquetes de color verd, és que ja tenen l'etiquetatge fet, i el vermell és que estan pendents d'acabar de ser valorats. Llavors, el que podem fer, tenim aquí l'opció, amb aquesta pestanya, de fer la tria en PCC, MACA o inclús rebutjat. Pot ser que ens haguem equivocat a l'hora de pitjar, i per tant el podem rebutjar o ja el podem etiquetar, tot i que jo recomano sempre passar tot el full del pacient crònic complex de dalt a baix perquè així és una miqueta més complet. I ja el tindríem aquí etiquetat.